Cada mes, l'Ajuntament de Palma rep entre 1.300 i 1.400 queixes veïnals. Unes 40 arriben a l'oficina de la Defensora de la Ciutadania. Nosotros somos su último recurso, pero quizás el mejor recurso que tiene antes de acudir, por ejemplo, a los tribunales. La Ramón. És el que genera més mal de caps entre els ciutadans. La contaminació acústica centra el 40% dels expedients que es tramiten. Gairebé un 30% tenen a veure amb la recollida i gestió de residus, molèsties que generen sobretot els trastos que s'acumulen a les voreres i l'incivisme que sovint hi ha darrere. La ciutadania el que es desespera perquè és que l'administració respon, però tornen a sortir la mateixa tipologia de problemàtica. Algunes de les queixes estan resoltes en manco d'un mes, d'altres un any després encara estan pendents de solucionar-se. La Defensora ho atribueix en part a la manca de competències i a la falta de coordinació entre les diferents àrees. Es necesario que el Ayuntamiento cuente con una opinión externa para poder realmente luego ponerse de acuerdo y dar una respuesta unificada. Una inversió important dels recursos de l'oficina se l'emporten les zones amb risc d'exclusió social, com ara els habitatges del Camp Redó. No aturaran, diuen, fins que l'administració tingui un projecte integral, viable i sostenible per a aquest barri.